Aquesta és la imatge més repetida del cap de setmana. Bosses i sobretot gent recorrent als carrers comercials de la ciutat a la recerca dels seus regals. Articles tèxtils, noves tecnologies i complements són les preferències dels viladecanencs. Trobar persones al carrer Doctor Reig que no estiguessin fent compres era una tasca més aviat difícil. Pues comprando, haciendo las últimas compras de Navidad, para los Reyes, mirando alguna cosita para mi hija y bueno, y terminando de comprar, hacer las últimas compras. Fills, nets i nebots esperaran sota l'arbre nadalenc els seus regals. Per als més grans també hi haurà un record especial aquests dies. Pues a los críos juguete y a los mayores ropa. En definitiva, al comerç de Viladecans hi ha obsequis per a totes les edats. Els que encara no heu trobat temps per comprar el vostre, però no us heu de preocupar perquè els comerços viladecanencs obriran també diumenge precisament per a aquells més atrafegats. Pues nada, mañana que va a pasar, que es víspera de Reyes y nada, abrimos para que los clientes puedan comprar los regalitos de Reyes. Sí que se da cuenta. Pues la gente aprovecha, la gente que trabaja, que no puede entre semana por motivos de trabajo, aprovecha los fines de semana para poder comprar. Aquest any Viladecans ha rebut el 2010 sota una intensa ventada. Protecció Civil va activar l'alerta a la comarca per risc que es produïssin ratxes superiors als 90 km/h. Branques trencades, tanques caigudes o contenidors desplaçats han estat alguns dels efectes de la ventada a la nostra ciutat.